El tema directe això avui contra el procés l'he d'explicar perquè tots heu arribat a aquesta lluita en moments diferents i perquè és necessari centrar qui som, perquè quedi clar que des de la visió que hem tingut del problema, la quantitat de feina, pressió que hem rebut i aportar solucions, qui actua contra Directe 68 a les xarxes o al carrer, o està desinformat o és desinformador. I per això toca fer-ho. La resistència independentista catalana comença el desembre del 2013, quan es fa la pregunta d'allò que va ser el procés participatiu, i una pregunta doble amb tres respostes, doncs jo vaig veure que allò era traïció. I quan vaig anar a VilaWeb, al Punt, i a... on més vam anar? Vam parlar per telèfon a mare amb el David Miró, aleshores se'm van aclarint tot. I quan vaig parlar amb Bernat de Déu, dient-li que tot era un engany, i en comptes de quedar amb mi, com m'havia dit, presumeixo que va trucar a Joan Vives, Vives, Elisenda Plusier i Alfons López Tena, avui clarament identificats com a infiltrats espanyols al procés, tots tres em van trucar per aturar-nos. Però no ho van fer. Vam seguir lluitant a les xarxes, el Gerard va arribar molt aviat, i el proper que va passar va ser el 2014, on hi va haver el procés participatiu, que no va servir per fer la independència l'any que l'havien de fer, que era el 2014, i també hi va haver l'estafa del referèndum escocès, que hem explicat els primers 18 minuts de la mentida i també a Radio Adrian. I vam ser els únics que vam explicar el frau a Escòcia i quan ja començàvem a intuir, quan vaig fer ronda per mitjans de comunicació, cap mitjà de comunicació es va fer ressò del frau a Escòcia. I al mateix temps, en paral·lel, aquí ens deien que havíem de fer com a Escòcia. Val? És com... bueno, és un parany, no? El 2015, què va passar? El 2015, què va passar? El 27 de setembre hi van haver aquelles eleccions plebiscitàries, es va guanyar amb escons i amb vots, una campanya que els infiltrats Joan Vives i Soler Vicenç, teniu un parell de vídeos en aquest canal, estaria bé, necessitem arribar a 10.000 subscriptors, estaria bé que compartiu l'enllaç al canal, perquè hi ha com 700 vídeos. D'acord? Doncs aquest Joan Vives, que s'amaga molt, va fer campanya de telemàrqueting ell i el seu equip per les CUP, ell que procedeix suposadament d'Unió, perquè aquest està tot a les salses, i això va ajudar que les CUP tinguessin 10 escons. 10 escons que van ser utilitzats per impedir la majoria absoluta de Junts pel Sí, que després el Baño surt i menteix dient que no hi ha DUI perquè no s'ha guanyat el plebiscit i cap mitjà de comunicació i cap partit li porta la contrària, excepte la resistència independentista i molt poca gent més. Poc després, l'empat a 1515 fa president Puigdemont. Nosaltres ja vam despullar Puigdemont al programa 3 de Radio Adrian. I així avancem al 2016. El 2016 hi ha la mort de la Muriel Casals en circumstàncies no explicades. Els qui més vam fer per dir que allò no era una mort accidental vam ser els de la resistència. Qui més va fer per encobrir-ho va ser Matthew Tree, suposadament amic de la meva família i que resulta ja havia parlat amb la meva exdona per dir-li que jo estava boig. I va fer dos articles dient lo normal que és morir atropellat per bicicleta que es van publicar ni més ni menys que el Catalonia Today, diari fundat per Carles Puigdemont i portat en aquell moment per la dona de Puigdemont, Marcela Topor. I l'altre, el diari Punt Avui, dirigit, on havia treballat Puigdemont i dirigit pel el seu biògraf, que ara se me'n va el nom, però no sabeu de qui estem parlant. D'acord? El 2016 avança, al maig començo la primera vegada fent per la independència i al cap de 15 dies, per ordre d'un jutge espanyol i quan per voluntat pròpia jo estic denunciant que el procés és una mentida i un engany, vaig a l'hospital de voluntat pròpia, em tanquen, em retiren el mòbil, per això em fa molta gràcia quan aquests que detenen poden explicar tota la cosa, i allà soc torturat químicament durant 62 dies en coneixement de tots els mitjans de comunicació i de tots els polítics de Catalunya. En aquest moment el Gerard va fer el que va poder, però ja ens vam adonar que realment estàvem sols en quant a cosa organitzada, com és normal després d'estar ocupats fa 300 anys. Vam sortir d'allà gràcies a Lluís Botines, que va fer lo normal, que lo normal, ell és excepcional, però va venir a conèixer-nos que és el que faria algú de bona fe. Malgrat la censura se'n va assabentar, entre Lluís, el Gerard, la Deli, la meva parella en aquell moment, i algunes altres persones em van salvar la vida, perquè jo no tenia ganes de viure, em van generar una depressió bestial amb medicació que no necessitava i que em deixava anul·lat com a persona. No, no, Xavi Xirgo, sí.
Xavi Xirgo, sí, Pau. I gràcies, com a Xavi Xirgo, director del Punt. I vaig sortir vegetal, però vam aguantar. I a finals d'aquell any vam conèixer l'Ignasi Pere Ferrer i vam començar a fer la mentida que ens va durar 3 anys i està basada en 30 anys de coneixement de la gent que mana a Catalunya i doncs vam dedicar 3 anys, mínim 6 hores al dia, a poder-ho fer. I avançant en l'any 2017, gràcies a KA Radio de la Cheryl Scott, vam començar una bogeria de programa que té 130 edicions en català, però també té programes en anglès i programes en castellà, i va haver moments que fèiem 3 edicions, i allà hem destapat absolutament totes les persones del procés, totes, tots els noms que tingueu, jo crec, els Jordis, Trapero, Puigdemont, Junqueras, Forcadell, tots els que després ens han traït van ser denunciats abans a Radio Edrian. El programa número 1 és de juny del 2017 i allà es parlava de que quan els amos del món volen hi ha una pandèmia. Fa una mica de fredat, vist després, no? Vam dir que allà hi havia infiltrats com Vives, Pelosier i Arquer, que havien infiltrat tota la política catalana, però no només la catalana, sinó a nivell internacional. I que un dels seus amics era Humza Yousaf. Humza Yousaf aquest any ha esdevingut primer ministre d'Escòcia. I allà també es deia que ens fotrien amb el referèndum i que no tindríem la independència i moltes altres coses. I el 2018 vam poder registrar el partit, que ens ho vam posar molt difícil perquè vam trigar 8 mesos a poder registrar el partit. I vam començar a fer conferències, unes 18 conferències que hem fet arreu del Principat. I així anàvem avançant. I el 2019 es va presentar el documental La Mentida. Vam iniciar una segona vaga de fam certificada per en Jordi Pradillo i es va publicar Traïció a la Independència, un llibre escrit amb en Jordi Gispert, i del qual no us llegiré, però és d'aquest llibre, però sí hi ha algunes coses que us vull llegir breus que tenen a veure amb el llibre. Aquest exemplar és el que vaig dedicar a ma mare i quan ho rellegia avui fa mal. Deia, per la meva mare, la Pilar Gaset, la millor mare del món. No pateixis que guanyarem i tu ho veuràs. T'estimo molt, mama. Doncs la meva mare és dels centenars de milers de catalans que no ha pogut veure la independència perquè aquests traïdors que ho retarden no ens ho han permès. El llibre té un pròleg d'en Jordi Gispert, té 2 epílegs, un de la Dèlia Forrest explicant el que va passar i un del Lluís Botines i del Gerard Pasqual. Però sí que us llegeixo la contraportada perquè em sembla que centra molt les coses. Traïció a la independència s'adreça als catalans emprenyats, desanimats, confusos o malalts per no haver assolit la independència promesa ja fa més d'un lustre. Aquells que són crítics o resten atònits amb els fets i les conductes dels actuals dirigents processistes. Se'ls proporciona aquí una explicació que és inicialment xocant, però que a poc va prenent cos i coherència. Per mitjà de proves documentals i fets rellevants s'arriba a una conclusió que explica, finalment, el que estem vivint. Els que tallen el bacallà al nostre país commemoren el 1714, però silencien que portem 305 anys ocupats. No parlen de recuperar la llibertat que aleshores ens va ser arrabassada per la força de les armes i no han volgut declarar, com així han demandat i votat els ciutadans en 3 ocasions, la independència. Són els mateixos polítics que ja han deixat clar davant els tribunals espanyols que no volen trencar la legalitat de Madrid i que només han simulat un compromís per forçar la negociació d'un referèndum trampa que, com el d'Escòcia, estaborneixi tot anhel d'emancipació nacional. Han assolit parcialment l'objectiu, però també han deixat pistes de la seva actuació malèvola. Us presentem en aquestes pàgines la història de David Reventós, us expliquem com l'any 2016 comença una vaga indefinida de fam per la independència, però amb el consentiment dels membres del govern i del Parlament és segrestat en un psiquiàtric i sotmès a tortura química. Situem les principals falsedats d'un relat oficial creat per un sistema gens pietós, un engranatge pervers on totes les peces encaixen voluntàriament, bé sigui per maldat, per temença o per conveniència. Trencar la censura, desmuntar la mentida i assolir la llibertat és feina de tots. Doncs aquesta triple acció, un documental que han vist 440.000 persones, un llibre de traïció a la independència on explica què va passar amb la Muriel, què va passar a Escòcia i tot això, i una vegada fam certificada durant 29 dies, van ser censurades criminalment i no van rebre cap atenció enlloc. Vam estar un dia sencer davant de TV3, hi va haver una entrevista a la República Televisió, una única, en Jordi Gispert, i no es va publicar perquè van dir que parlàvem de gent que no estava allà per defensar-se, i de la vaga de fam també censurada, igual que el documental,
La vegada fa, VilaWeb em va citar una entrevista, després no la va concretar i sent per tal un dels infiltrats en aquest país va mentir dient que era jo qui no hi havia anat, que posava en dubte que hagués fet la vaga i va delinquir donant el meu telèfon en mòbil en públic. Val? Avançant la cosa, l'any 2020, i nosaltres ja entenent el que hi havia, vam fer un manifest per la unitat independentista on dèiem que si calia demanaríem perdó i que ens excloien de les llistes. I citàvem a tots els partits independentistes per fer una llista única, per fer-la duia al primer ple. I ens excloien. Doncs no va contestar ningú, ningú. I no es va publicar cap mitjà de comunicació. Comprovació que les coses són com dèiem. I vam seguir avançant i el 2022 vam donar una volta més, que és el compromís personal per la independència o compromís d'UI.cat per la llista única, on el pas va més enllà i com que ja sabem que l'únic partit independentista i independitzador que hi ha a Catalunya, per dur que soni, és Directe 68, som els ciutadans i ciutadanes individuals que podem fer la independència apuntant-nos una llista, fent les llistes per insaculació, que avui vindria a ser un sorteig informàtic, anant al notari, el qui sigui escollit o escollida, i signar notarialment que farà la DUI el primer ple. De tot això no se n'ha parlat enlloc, cosa que en si mateix, per una persona experta, demostra que tot el que diem és veritat. Ni una querella, ni un desmentiment, ni donar la cara per res. Només guerra bruta i censura, que és el que passa exactament quan dius una veritat que esfondraria el procés i portaria la independència. Per tant, ni hem de canviar de camell, ni som una secta, ni som infiltrats, ni no hi toquem, ni hem d'esperar a veure què passa, ni som quatre gats. Si tan sols un Twitter estrella hagués compartit el material de Directe 68, podrien ser independents fa anys, però malauradament no en tenim ni un. I aquí acabem el primer punt, d'acord?